Benvinguts a un moment de solidaritat i vi. Una oportunitat fins al 4 d'agost d'inscriure-us en un acte meravellós que combina vi, home, natura i solidaritat. Veremasolidària.cat és el lloc on t'heu d'inscriure per poder fer possible una experiència que pot ser en família, pot ser en parella, que pot ser en tot cas única, de contacte amb la terra, de contacte amb el fruit, de poder rebre en aquest cas el preludi del que serà un vi, que jo espero poder tastar amb vosaltres a la propera primavera. Animeu-vos, som-hi, és per una bona causa, en aquest cas per un treball de recerca per Astrid 21, per una fundació que treballa sobre la inclusió laboral de gent amb síndrome de Down i amb deficiències intel·lectuals. És una oportunitat magnífica perquè aquells diners que vosaltres hi poseu, més del 80% estarà inclòs en aquest treball. Endavant, som-hi. Vi, solidaritat i bon gust.